Això no pot ser. Com és que aquell parell de rates han guanyat el càsting i les nostres mascotes no? Jo tampoc ho entenc. La punxa i el punxó són els millors. Mira que guapos. Guapo tu, crac. No, no. Guapa tu, crític. Ai, gràcies. Però el més fort és que no ens han agafat. Mira que ho faríem bé. Ja. Ja. Amb la meva sola presència puc complir hores i hores de televisió. I tant. Que ho dubteu? No, no, dona. Tant de bo tornessin aquells moments que tothom em coneixia, aquells moments que tothom em demanava autògrafs i sobretot aquells moments que em sobraven els nòvios. Tu? Nòvios? Però si no et suporto ni jo i mira que sóc el teu germà. Calla, soc, et juro que t'enteraràs. Ui, ui, més val que me'n vagi corrents. Ja trobaré jo la solució per poder presentar. Jo l'inventaré. I les meves mascotes substituiran en Ratón i en Ratón. Criti, t'estimo molt. A mi no em toquis, que et mossego, mimada. Ala, per maleducat et quedes sense sopar. I jo? No, tu no, amor. Tu em dones de menjar o t'arranco les orelles, maca. Sí, clar. Que no, què? D'acord, sí, sí.